Bé, això és un SAI, és a dir, un sistema d'alimentació ininterrompuda. És un aparellet que serveix per s'enxufar la corrent, enxufes totes les coses després en el SAI, i això serveix perquè si se'n va la llum, el SAI aguanta una estona sense apagar-se. Té una bateria que es carrega i aleshores et dona l'oportunitat que encara se'n vagi la llum no s'apaguin els ordinadors, que és el que realment els casca, aquests canvis d'això. Simplement l'únic que ha de fer és aguantar, quan se'm queda sense llum, aguantar. Com podeu veure, la bateria està a tope i està funcionant. Me'l vaig comprar després de que les pujades de tensió em cremessin i els talls de llum em cremessin dos discs durs externs i perdre 200.000 fotos. Bueno, doncs aquest és un SAI mexicà que em vaig comprar. Vale? Està a tope, funciona. Té una peculiaritat, i és que quan se'n va la llum, el SAI s'apaga. Aquests 140 minuts que hauria de donar es converteixen en res. És a dir, que no serveix absolutament per res. No seria un problema, normalment, si no un dia és com ahir, que se'n va anar la llum 13 vegades. Almenys. Estic molt content.